Bona nit a totes i tots i benvinguts una vegada més, ja per 6a vegada, al tram d'enllaç. Primer confirmem el so, sisplau, confirmem el so. Embalat, no, ja? Vaig massa embalat. No, és que, Nacho, estic agafant ja aquella carrerilla de que tot anirà bé. I clar, no, anem a preguntar, no ens emocionem. Moreno, Ferès, Eloi, Lluís, Toti Racing, bona nit a tots. Grèvol, esteu on fire. Comencem, va, de moment se sent, doncs us vaig donar entrada a tots. Nacho, què tal? Bona nit. Aitor, què tal? Bona nit. Bona nit, bona nit. David, bona nit, què tal? Sembles el Joan Bonanit aquell. Sí, bona nit, bona nit. No. Bueno, sembla que, atenció, la setmana passada em vaig sentir molt estimats, que aquí estic de nou. Eloi, bona nit, Puerco Esplume, bona nit, trempats. AX10, l'UV6, el SO, bé, anem bé, bona nit. De moment sembla que se'ns sent a tots. Doncs tornem a donar la benvinguda. De moment veig 27 espectadors. 6è programa ja de tram d'enllaç. Sembla ahir, que fèiem el primer amb aquell superralli que vam fer i que vam acabar fent el programa dijous. Però ja tornem a ser aquí, nois, un dimecres més, amb tot a punt, o no. Vull dir, no us vull enganyar, no us cregueu que ho tenim tot molt preparat. Fem una mica de resum del programa abans de parlar amb cadascú dels tertulians. Avui parlem una mica del Rally Sprint Circuit de la Codina i tenim un convidat especial avui. Gerard Alsina, copilot, que ens acompanyarà, podem parlar amb ell de tot plegat, d'experiències seves, del passat Rally de la Codina, del Rally Valls, del Futur Legend. Té diverses vessants el Gerard i serà interessant aquesta entrevista que farem amb ell. Parlarem també una mica del Rally Nacho. Rally no em surt. Nacho, em pots ajudar amb el nom d'aquest Rally tan complicat? Rally Chiriginsky, clar, que si en David ens ajudarà amb aquest Rally. També farem alguna pinzellada del Targa Fiorio, que va portar sorpresetes. I, com no, avui tornem a tenir nou Expedient X amb Aitor Porta. Posarà llum a la foscor. Prepareu-vos perquè avui hi ha capítol interessant. I llavors deixarem una mica ja última secció, com sempre sabeu, pròximes proves del cap de setmana. Parlarem del Rallycross de Calafat 2021, o no en parlarem. Rally de les Camèlies, nova secció de ratllis portuguesos, i Rally Villa de Eje, que farem una mica de periple de com anirà tot per allà a les illes. Una mica, com sempre, demòmetre, aviam com el tenim. No vull dir com despedirem el programa, avui potser hi ha alguna sorpreseta. I bé, anirem, sobretot, sí que donar-vos un altre cop la benvinguda a tots. S'ha d'anar escrivint al xat, sobretot. Ara, per exemple, veig 27 espectadors, doncs hem d'anar saludant, hem d'anar dient hola. El Nacho és una mica l'encarregat d'aquí anar responent al xat. Nosaltres ho fem per aquí. Ens hem de saludar i hem d'interactuar, vale? Com, Aitor, bona nit. Parlem una mica d'aquest tema del xat i d'interactuar. Com va anar el cap de setmana i qui et vas trobar a la Codina? Bueno, ja que sapigueu que som streamers famosos ja ens saluden no per qui som, sinó pel que fem. I em vaig trobar amb un company, el de Service Park Fotografia, des d'aquí el saludem, que diu que el vam fer anar a dormir tard per culpa nostra. Però bueno, està bé, no, això? Sí, està bé. I va fer gràcia, no, Aitor? Vull dir, anar coneixent gent així a peu de marge. I tant. No, és d'agrair i tant de bo cada cop siguem més i ens ho passem tots molt bé. Per tant, us enllacem a tots a saludar-nos quan ens anem veient. És una de les coses que fa gràcia, també. Sobretot amb les xarxes socials que tots hem portat els nostres perfils, etc. Però anar coneixent gent i anar al final fent-la petar a peu de tram, que és de les coses que més ens agrada, ens fa créixer i ens aporta coses positives a tots. David, què tal el cap de setmana? Com l'hem encarat? Què tal? Doncs molt bé. Cap de setmana tranquil.
bastant tranquil, un rally a porta tancada, que està trist un altre cop, i seguint ral·lis aquests internacionals que et fan travar la llengua, un cop d'ull. Se sent? Sí. Sento alguna interrupció, Nacho? Jo no he fet res, tio, t'ho juro. És aliè, és aliè. És aliè, no? És aliè. Sent bé? Aviam, David, tornem-hi. Hola. Què tal? Se sent millor, ja. Jo crec que se va sentint millor. Aviam, DM World Rally Car, se sent talladet. Com se sent en David ara? David, amb el que et paguem, compra't uns cascos, tio, que cada setmana t'enviem el Bizum i què, no fiques sota la rajola? Com que compra't uns cascos? Espera, a veure si els trobo. O sigui, tinc aquí uns cascos de puta mare, tio. Ai, que es veurà tota casa seva ara. Xaval. Ei! Per favor, si estan a la caixa encara. DJ David. Estan aquí de DJ, ja el preu i tot. Home, ho han pagat naltros, això. Xaval, però vaig amb els cascos... Sí. Tots els blanys de... Amb els bízums de GT2i ens hem pogut pagar aquests fantàstics cascos. Gràcies, Ivan Moreno, gràcies. Què més, Nacho? Què tal el cap de setmana? Com ha anat tot? No, ha sigut de descans. Un cap de setmana de Fira del Vi i de descans, així que... Oh, Fira del Vi, entrem en aquest tema. A Falset, Falset. Aquesta setmana hem fet cates a Marroig i bé, molt bé, ha estat molt interessant. Si vols, després et passo l'adreça del celler on hem anat. Està... No tinc ni idea. Deien que feia olor de, no sé, de fruites i coses i jo notava una olor de pernil que no sé, no quadrava res. Olor de balbolina. Gran catador, mejor persona. No, aquest any la fira l'han canviat i els cellers van fent cates a preus reduïts, per grups també reduïts, i pots anar pels diferents cellers, doncs anar fent diferents cates i provant diferents coses. És molt interessant, també. Hòstia, com traieu tajada tots dels vostres patrocinis d'una forma escandalosa. Bo. És que Falset és un lloc que hi hem fet els tibats moltes aturades, I grans pastisseries, haig de dir, a Falset, Allà, Nacho, hi ha un lloc que s'estreny molt al pas del poble, que queda entre paret i paret. Doncs allà a l'esquerra, de seguida, pastisseria de les bones, de les bones. El Fort Jordi, com se diu el lloc? Hòstia, em surt. Hòstia, Bota, estàs reconeixent que a província de Tarragona hi ha coses bones i potables? Sí. Deuen ser de fora, potser, la gent d'aquesta pastisseria. Com apreten. El tanto que he vist per aquí, que teníem nova gent del Priorat aquí en el xat, aviam si donen la cara per aquí, perquè he vist que tenim un nou seguidor, Home, el vi, les pastes, mira, Antoine, l'Atbala 21, viva el vino. Eloi, i tant que hi ha coses bones, sí. És una de les coses que el Rally Rack li haig d'agrair, que s'hagi transportat cap allà baix, perquè hem descobert... El primer que expulsarem és aquest, el 177, no sé què, aquest és el primer que expulsem. No hem expulsat mai a ningú, però mira, avui ve de gust amb aquest. Ai, mare, doncs vinga, va, què més, Nacho? Alguna cosa més ja a punt de començar? A l'OBS tot bé? Vull dir, cada cop dominem més el programa aquesta edició. Aquí d'aquí a poc ens trucaran del Chiringuito per anar a fer la realització del programa. Ho tinc claríssim. I donar a conèixer que, si no m'erro, no tinc clara l'hora en el que hem arribat en els seguidors exactes, però, Nacho, avui tenim ja Motorsport al Twitch. Diria que 100, no tinc la cara actualitzat. 100 seguidors! Un fort aplaudiment per al Twitch de Motorsport. Seguim creixent, gràcies a tots, i aquí hem de seguir una mica ja amb el programa. No sabem qui ha estat el número 100. Que ens ho diguin. Tenim alguna idea? Qui creieu? No volem saber, perquè segur que ens demana alguna cosa a canvi, així que millor que resti a l'anonimat. És que... Correcte. Doncs som-hi, nois, què us sembla? Comencem ja a parlar una mica del primer Rally Sprint Circuit de la Codina, que es va desenvolupar a les instal·lacions de Xevi Pons, a Osona. On te queda ben bé Codina? A quin poble pertany? No sé si vosaltres ho coneixeu, jo no ho conec, Sant Bartomeu del Grau, no?
Sant Bartomeu del Grau, sí. Just fa frontera amb Olost. Això no ha sigut això. Què ha set un poltergeist? Què ha set això, tio? Què ha passat realment? No sé. Hòstia puta. M'esteu escoltant bé ara o no, sí? Sí. No! Si us sembla, tenim el convidat amb el que parlarem de com va anar el Rally Sprint. Si us sembla a tots, doncs donem pas a en Gerard Alsina, amb el que començarem a parlar d'aquesta prova del cap de setmana. Què tal, Gerard? Bona nit! Bona nit, què tal? Com esteu? Avui, Gerard, et tenim aquí. Jo he fet una mica de xerrada, una mica de presentació teva, de bàsicament totes les coses que t'has arribat a dedicar i que arribes a fer. Tens una mica de presentació tu d'on ets, d'on te vius, una mica a què et dediques i a quin punt arriba la teva relació? Bueno, com molts sabeu, fa molts anys que vaig començar col·laborant organitzant ratllis, primer amb l'escuderia Baix Empordà, després amb els meus amics de peu a baix, que sabeu que me'ls estimo molt, que sobretot tant en Pau com en Joan són com germans per mi, que ens uneix una amistat bestial. I va ser per culpa d'en Pau que un dia, molts de dies anava insistint que havia de fer de copilot, i un dia ho van muntar ell i en Blázquez, en Marc Blázquez, tot un campió del món, i vaig debutar a la dreta d'en Marc Blázquez a València amb un ratll que es va muntar a Llucena, crec, o el d'Atzeneta, ara no recordo ben bé les dates, i des de llavors vaig quedar enganxat en el baquet de la dreta i, fins ara. I tot aquest temps, hi han hagut diversos pilots i, ens ho hem intentat passar el millor possible, no?, amb tots ells, i amb alguns hem fet verdadera amistat, com és amb en Ventura, vull dir, al final s'ha acabat convertint en un dels meus millors amics, en Marc, i jo sé que d'ell també, i, és el que abans comentàveu, no?, aquestes xerrades que us agrada fer vosaltres a preu de cuneta, al final són amistats molt duraderes i molt bones les que ens emportem en aquest món dels ratllis tan sa, I tant que sí. Comencem una mica, Gerard, ja per ordre. Cap de setmana passat, última prova que vas disputar, després tornarem a tirar enrere cap al Valls, però a la Codina, què tal va anar? Segons resultats, abandó final, com vas veure la prova, com et vas sentir? Explica'ns una mica com va anar, va. Tot va ser una qüestió d'última hora, que em va trucar en Josín, que ja sabeu que amb ell vaig ser campió d'Aragó de ratllis de terra ara l'últim any, correguent amb el bugui de Demoncar, i em va trucar i em diu: Gerard, estàs lliure per fer-me de cop i la Codina? I mira, i d'aquí vam anar-hi, no? Sí que és veritat que hi havia una evolució en el Demon, que ara era com l'Evo 2, que ja porta un canvi fixe, ja més tot el tema de lo de moto, que va darrere, i era molt més efectiu que abans, no? No perdíem tanta roda, no perdíem tant, el que passa és que estem molt lluny dels cànons com es va veure, no? I l'abandó va venir perquè al final vam trencar l'embrague i tot i això que ens van ajudar a les assistències veïnes, que des d'aquí els hi tornem a donar les gràcies, que ja l'ha fet en Josín a les xarxes i tot plegat, la gent de PCR, la gent d'en Calm, tothom va venir a veure si podíem arreglar-ho, vam poder, i d'aquí va venir el nostre abandó, no va haver-hi res més. Però sí que és veritat que tampoc vam estar als temps punters dels cànons ni molt menys. Però una experiència bona, crec que va ser tot dintre de les circumstàncies que hi ha, va ser un fet positiu. Jo sempre prefereixo els ratllis a fora, diguéssim, que poguéssim estar en trams de veritat, però com a solució no va estar malament. Sí que evidentment hi ha coses a millorar i segurament tots hi estarem d'acord que era la primera vegada i segurament hi ha molts aspectes a millorar, però segur que en properes edicions, si es torna a repetir aquí la Codina o en altres llocs com pugui ser Calafat, com va ser, doncs segur que ho faran.
Perquè què tal era el tram, Gerard? Jo no l'he vist, he vist a vegades moltes fotos d'entrenos, etc. Què tal és el tram? Jo el tram hi havia anat 2 vegades a nivell de test i bé, supercorrecte. El que va ser que aquí em sembla que es havia arreglat dimarts o dimecres i va arribar tot. Al final hi van passar-hi 6 vegades pel tram, tots els cotxes i ningú s'estalviava res, no? I al final va quedar la terra molt solta i bueno, van haver-hi sustos, accidents i bueno, això ja forma part de l'idiosincràsia del ratll, no? Però bueno, al final són coses que al final tampoc pots controlar si es fa més o menys terra suelta. Sí que és veritat que la traçada del tram, diguéssim, de les 3 passades en un sentit i quan tornaves a fer el B, hòstia, era completament diferent i havies de canviar la traçada per lo que us dic, no? Pel tema de la terra suelta i bueno. No sé, els altres gent que anava amb vehicles 4x4 com es va trobar, però nosaltres que només anem amb tracció darrere ho vam patir-ho. És molt tècnic o també hi ha zones força ràpides, Gerard? Bueno, és revirador, el tram sí que és veritat que hi ha un parell de zones en què sí que vas bastant més de pressa que les altres zones, però perquè per un tram de 5 quilòmetres com feia, els temps eren quasi fregaven els 5 minuts els pilots punters, vull dir que això ja et dona la sensació que era un tram lentot, revirat, vull dir que sí. Aitor, tu que hi eres a peu de marge, de tram, com ho vas veure tu realment? Quines sensacions te'n vas endur dels primers pilots? Bé, bueno, també s'ha de dir que no vam entrar tant en la zona més tècnica boscosa i sí que ens vam anar movent per una zona més oberta, que van fent un camp, així amb un traçat quasi d'eslàlom, però la veritat és que vam quedar sorpresos, es veu que hi ha ganes de gas. Al principi potser tots una mica, no? Amb una mica de por potser, perquè potser em corregirà el Gerard, però semblava que el traçat patinés bastant. És així. Sí, no? Sí. Però després la veritat es va veure molt de gas i molt divertit, També s'ha de dir que no hi ha res com un rally normal, no? Però dintre de les circumstàncies en les que estem i això, un rally sprint així per anar salvant la temporada i anar engegant mica en mica és collonut. I era la primera vegada, Gerard, que anaves amb un cotxe d'aquest tipus, amb el Demon en aquest cas, que feies un rally d'aquest tipus, en havies fet més? Sí, bueno, tal com et deia abans, l'any passat vaig fer quasi tot el campionat d'Aragó amb en José amb aquest mateix cotxe i el vam guanyar, o sigui, no, bé. És un cotxe, potser no és veritat, no és tan efectiu com un Can-Am i probablement si en Jesús en Cotxarrera, que ara està copilotat pel meu amic en Pau, hagués fet tot el campionat d'Aragó, probablement ens hagués guanyat, o en Dani Solà hagués estat a totes les proves que vam estar nosaltres, segurament potser també ens hagués guanyat. Al final els ratllis s'han de córrer i s'han de guanyar o s'ha de puntuar. Però jo he anat amb Can-Am també i el Can-Am és molt més efectiu. Ara, a mi personalment m'agrada més anar amb un vidre davant, Bona aquesta, Gerard. Sensació de seguretat, de protecció... Sí. Vull dir, amb la meva colla tenim la conya de que a mi m'agrada... O sigui, a mi m'agrada molt més el ratll d'asfalt, però perquè al final és més net, Vull dir que... I al final surts d'un buggy d'aquests i surts fet una merda i, bueno, al final ja hi ha els compressors per netejar. Si us sembla bé, doncs, després, Aitor, podem continuar quan ja deixem en Gerard acabant de fer una mica de resum del que va ser el Rally Sprint. No sé si, Aitor, si tens, per exemple, del Valls, alguna pregunta per fer-li a en Gerard, per exemple, entrem en aquest penúltim ratll que en Gerard està obtenint tants bons resultats fins a l'abandó també amb el Pau. Què vols preguntar, Aitor? Va. Sí, bueno, primer felicitar perquè portava un ritme increïble amb el Mitsu, no? I que un cotxe de fa 20 i tants anys estigui davant també és una bona senyal pel campionat de que amb un cotxe
d'última generació li pots fer carreres en certa manera amb un cotxe molt més veterà, no? Primer de tot això, i després, bé, com ho vas veure? Seguireu el campionat? Què teniu pensat amb el Pau? Bueno, primer donar-vos les gràcies no només a vosaltres, sinó a tothom, però és que és acollonant les mostres d'agraïment, de felicitacions que vam arribar a rebre el dissabte, el diumenge, però ja no només de gent de Cuneta, sinó de rivals, saps? Que al final tot això et reconforta i et fa més feliç, saps? Però la veritat és que a Valls ens va sortir un Rally rodó, era la primera vegada que en Pau correbia aquests trams, vull dir que encara li dono més mèrit a tot plegat. Vam baixar un dissabte, vam entrenar, vull dir que poques passades vam fer i bueno, la veritat vam sortir amb còctel al primer tram i ens va sorprendre trobar-nos allà i crec que tot això ens va fer agafar trempera i mira, fins on vam arribar, no? Llavors, bueno, vam trencar el palier i es va acabar tot allò, no? El gozo en un pozo. Però la veritat que al final vam estar rodant a un ritme còmode i res més a dir que això, vull dir que al final estar allà on érem és el que tu deies, Aitor, ni nosaltres ens ho pensàvem. De fet, els vostres companys de Tiba fan aquelles quinieles i de les que vaig veure només n'hi havia una que era de l'amic Altarriba que ens va posar en el 5è lloc, o sigui que estar allà en el 3è lloc, sí que hi havia les circumstàncies de la pluja i el que vosaltres voleu, però estar allà dalt va ser una sensació molt ben parida. Per tant, hem agafat una mica d'escalfor, de trempera, una mica per continuar amb la pregunta de l'Aitor, no? Què pot continuar d'aquí? Us heu animat? Seguirem el campionat? Com anem? Bueno, a veure, jo tinc una sort que... Bueno, no ho sé com diu. En Pau diu que només vol córrer amb mi, saps? I si no és amb mi no corre. I amb en Marc, a principi d'any, quan l'any passat havíem de fer la Clio a Espanya, com molts sabeu, i amb tot el del Covid es va trencar tot, doncs, bueno, al final va guardar els diners que tenia i els ha portat per cap aquest any, no? I en Marc a principi d'any em va dir que faria 4 carreres amb el Clio, les 4 carreres eren a Lloret, l'Empordà, l'Osona i el 2.000 viratges. Li vaig dir que sí a les 3 primeres, però el 2.000 viratges li vaig dir que no. Li vaig dir que no perquè el 2.000 viratges coincideix amb el Rally València a dia d'avui i el Rally València és un rally que portem 3 anys corrent amb en Pau i aquest any el farem amb Pau. Tornant a la pregunta vostra, l'Empordà no el farem amb Pau, el faré amb en Marc, igual que l'Osona. Vull dir, amb en Pau anirem fent carreres sueltes, ara el cotxe, si no està reparat allà amb en Pujolà, que a veure si s'espavila a reparar-lo. Bé, fotent canya aquí, clar que sí, Gerard, pressió. Però sí, vull dir, no... Amb en Pau farem carreres sueltes, no farem el campionat ara a dia d'avui. Molt bé. Ni amb en Marc tampoc, vull dir, en Marc farà aquests 4 ratllis que ha decidit fer i ja està. L'any que ve, doncs ja ho veurem. Amb què sortiu, amb el Marc a l'Empordà? Amb el mateix Clio, bueno, amb el mateix Clio no, perquè crec que el mateix Clio és el que s'emporta en... Hòstia, ara no em sortirà el nom. El nano allà dalt a l'Etoquet, sí, el fill d'en... Sabater. Sí, el fill Sabater, exacte. I em sembla que nosaltres sortim amb el que va d'un Francolí a l'últim ratll. Però bueno, amb un Clio, no? Sí, amb el Clio d'en Brunet. Hosti, jo et volia preguntar, Gerard, canviant una mica de tornes, perquè anàvem mirant el futur i ara jo et faré anar una mica endarrere. Sí. I és que a principis d'any vau córrer el Lloret amb en Ventura i precisament amb aquest Clio. Sí. Jo et volia preguntar com vas veure el Clio? Com que has pujat ja a tants cotxes diferents, i aquest Clio poder és el cotxe més nou o de la reglamentació més nova que has pujat, potser, si no m'equivoco. Penúltim. El penúltim ja, joder. No, perquè vaig tenir la sort d'anar a Polònia a copilotar Nils Solans amb el Fiesta amb l'R3. És veritat. I
hòstia, i allò va ser ben parit de collons. I després en parlem una estona. Sí, després ens agafem, però el Rally 5 aquest com el veus tu? Un cotxe escola? Potser és massa... s'enfila allà, se'n va un pèl massa? És per gent que pretén fer un salt endavant? Hòstia, a mi em va sorprendre molt positivament i em va sorprendre molt positivament lo ràpid que s'hi va adaptar en Marc. O sigui, és veritat, el Lloret van fer temps bastant bons, van fer temps a Osó amb trams complicats per davant d'en Dani, del meu amic de l'Oliveres, de l'Aleix Vila, que dius, hòstia... I sí, és veritat, s'hi va adaptar superbé i com a cotxe escola jo el veig pues, que té un comportament supernoble, és fàcil de portar, el xassis et permet jugar amb ell. Ara, si ens estigués escoltant a Nil et diria, no, és que com el xassis del Fiesta no hi ha res, però anem amb el xassis aquest i també val el doble, no, el Fiesta, potser? Sí, però a l'època dels R2 en Nil et dirà que com el xassis del Fiesta no n'hi havia cap. En Nil estava enamorat d'aquell xassis. Són les converses d'avió de Polònia, dels transbordos i de tot això que feia. Les nostres converses també amb ells que tenim, que Gerard, no sé si ho saps, però ho hem de treure el tema un altre cop. I no sé si tothom està veient que Tram d'Enllaç comença a tenir una unió amb la família Solans. I això acabarà amb enamorament o no sé com acabarà, Perquè, Gerard, saps què ens va passar? No. Vam intentar, després del Lorca, enviar-li una sol·licitud a en Jan, de si el podíem entrevistar, i bàsicament no sé com dir-ho, però no ens va contestar. Vull dir, no ens va contestar. És allò típic, vull dir, ja ho entenem, allò que et passa un missatge a l'altre i et deu quedar oblidat. Va ser mala sort. Però vam parlar amb el Luca, que també coneix ben Nil i en Jan. Avui tu... S'està tancant el cercle, es tanca el cercle. Però... Sí, aquí passarà alguna cosa, Aquí passarà alguna cosa. Tu, Gerard, si aquesta setmana hi penses també, fot-li un WhatsApp, saps, d'aquests, de dir, ei, Tram d'Enllaç em van dir que... I així li anem entrant. A tots, sí. A tots dos. Vale. Passa que en Nil ara el teniu una mica convalescent, però cap problema. Està fotudot? No, ha anat a passar al taller, ha anat al planxista. Vale. Ah, amigo. Bueno. El serrell a vegades sempre s'ha de repassar, no passa res. Sí. Bueno, ha d'estar guapo ara abans de començar a fer aquest periple europeu, no? Que es comenta, s'ha de ficar guapo. Sí, home, segur que sí. En parlarem perquè dona per molt. Tu ja estàs llançant aquí, és que et conec, David. David, ja comences a tirar-me de la llengua. Doncs vinga, va, nois. Nacho, alguna altra pregunta més? Va, Aitor, David, comencem aquí a llançar preguntes i sobretot no ens oblidem del xat, El xat també preguntes, Jo ara no en veig cap, la veritat. No sé si us en recordeu d'alguna, però som-hi, va, nois. Som-hi, comencem. Sí, jo començaria... No tots de cop, Digues, David. No, anava a dir que, hòstia, jo el Gerard, que ja fa alguns anys que de tant en tant, molt de tant en tant ens veiem la cara, i ja l'he vist una mica amb totes les facetes, tant de copilot com d'organitzador amb peu a baix, com fent controls stop, me'n recordo un control stop allà a final de la trona, un any. Que va portar la coca a Mantanyà. Que vam portar una coca, exacte. Epa! Vale. Coca de Perafita. Era de Perafita. Vale. I, hòstia, a mi em vull... Realment, si una persona està tan involucrada en l'organització també dels ral·lis i en aquesta faceta més organitzativa, és perquè és una passió, és la mateixa passió, li agrada, suposo que t'agrada més córrer, però em sembla que tens un idili particular en itineraris i en muntar una mica el que és la prova, no? A tu t'agrada aquest mundillo? Sí, home, està clar, si no ho faria ni ho hagués fet. Però sí que és veritat que ara que tu deies el tema d'aquest organitzatiu, quan jo feia això que me deien els Gerard dels stops, a tothom em coneixia així, perquè a mi m'agradava molt el nivell dels stops, perquè a mi m'agrada molt el contacte amb la gent i tot això, i al final els stops veus 27 ratllis diferents, que si els de davant, que si els que se l'estan fotent pel 7 al 10, els del volant, ara els de la promo. Al final hi ha tot això i a mi m'agradava molt. I no m'havia plantejat mai anar al seient de la dreta ni tot això, I estava bé fent el que feia,
però jo sóc una persona que, bueno, que al final quan faig una cosa m'involucro al 100% i m'ha agradat sempre anar millorant i anar aprenent. Jo he tingut un mestre com és el Martí Joanals, que és el president de l'EVE i el delegat de la Federació Girona, i al final, doncs, d'ell n'he après i d'ell faig el que feia i el que continuo fent. Vull dir, al final, crec que entre tots en aquest món hi hem de portar el nostre granet de sorra i és així, vull dir, no... I referent a el que tu que deies ara dels itineraris, sí, és una cosa que sempre m'ha agradat. M'ha agradat fer, m'ha agradat quadrar els horaris de caravanes, doncs, bueno, al final tot això, bueno, m'hi sento còmode, també és una mica relacionat també amb el meu dia a dia de números, de la feina a Sant Aniol, de la logística i tot plegat, doncs, bueno, al final ho aportes d'un cantó a l'altre. Deixeu-me enllaçar ara que diu el Gerard això del tema organitzatiu i de com hi ha participat, etc. Les preguntes, Gerard, que et volia deixar anar és com veus la labor organitzativa o com veus el futur organitzativament parlant dels ratllis a Catalunya? Tenim futur? Com me parles del Martí Joanals, tu, que ara també abans em parlava una mica en off, no? Que no ja acabes d'estar tan involucrat com abans també, perquè tens moltes coses, perquè tens molts ratllis de copilot, etc. I veus futur, hi ha relleu generacional, no? Hem de patir, hem de fotre'ns i tots una mica més, que a vegades jo també em faig una autocrítica de dir, ostres, tots aportem, no?, en els ratllis, però potser ens hem de posar una mica més dintre l'organització tots plegats. Com ho veus? Jo sincerament crec que això al final ho acabaran organitzant unes empreses i es dedicaran a això i ja està. O sigui, crec que al final les escuderies petites que hi som o que hi érem o que hi estarem, serem això, escuderies petites. Al final l'EVE som 4 o 5 i al final quasi el que tira del carro és en Martí, perquè és un entusiasta d'això i amb els seus collons ho tira endavant. Potser si ho haguéssim de fer nosaltres no faríem l'Empordà. Bueno, potser no, segur que no el faríem si no hi fos ell. Peu a baix igual, són dos, en Pau i en Joan, i jo que els ajudo, i el dia del ratll l'altra gent. A l'Osona no sé quin tema té, i al final, jo crec que això al final acabarà sent serà a nivell d'empresa, o sigui, com ara passa a Moveline, que al final no deixa de ser una empresa i pot ser potser l'única empresa que organitzarà ratllis al Català, no ho sé, però jo crec que acabarà per aquí. T'ho dic perquè tinc un record d'algun ratll a França que vam anar cap a la zona de la Malou-les-Bains i me'n recordo arribar a dalt d'un coll i faltava potser, Gerard, una horeta i alguna cosa perquè comencés el tram i veure ja el control stop que l'estàvem muntant i la mitjana d'edat era, no t'enganyo, 80, 82, 80, 83, no sé, era aquesta la mitja. Sí. No? I a vegades et fa una mica repensar de dir, hòstia, anem molt a veure els ratllis, tots ens agrada disfrutar-los, no? Però potser d'alguna manera, no et dic que tots els ratllis, o persones, tots tindríem que posar-nos una mica més, no? Sí, però al final, o sigui, jo que he estat a les dues vessants, ara quasi sempre estic a la vessant dreta, passa això, al final tu vas a un control i sempre hi ha els mateixos. O sigui, podem parlar d'en Josep Maria Ferrer i l'Anna d'Igualada, podem parlar dels de l'escuderia Costa Daurada, podem parlar em deixaré gent, segur, i demà em tiraran de les orelles, però al final sempre hi ha la mateixa gent, saps? I quan veus algú nou dius, collons, i aquest qui és? I dius, hòstia, a veure si és jove, i moltes vegades ho és, moltes vegades no. És complicat, i veus que no hi ha un relleu generacional, vull dir, no sé, si les xarxes socials, els TikToks o aquestes hòsties fan mal perquè al final la gent no vingui, però jo crec que no hi ha aquest esperit que teníem o que tenim tots els d'aquesta generació i més amunt, saps? Crec que de generació en avall sí, hi ha gent que li agrada molt els ratllis, va tirar fotos, però l'involucració d'això és estar dintre, no estar fora tirant fotos, criticant. Les crítiques han de ser constructives, vull dir, no
Bé, Gerard... Me vol treure la feina, és l'únic que fa, criticar i fer fotos. Si no feis res més, jo... Joder! Sí, però si no hi ha els ratllis ja se'ls acabarà a tirar fotos. Bé, veig aquí el Gerard potent, eh? No, jo et feia, Gerard, la pregunta una mica des d'aquesta vessant, eh? I jo m'incloc el primer, a vegades ho penso, peu a baix, aquí ratlli el poble, tal... I me'n recordo últimament el Joan, per exemple, ho saps bé, Gerard, que 2 setmanes vista del Vidreres, per exemple, pues, ostres, jo he rebut el missatge seu i la trucada de ostres, que no tenim closers, que tal, que anem justos, no? I a vegades en Joan li dic, Joan, que venim, no, vosaltres feu fotos, que així surten fotos, que no sé què, no? I potser sí, que a vegades ho penso, de dir, ostres, el Vidreres o el Lloret, no? Pues anem a ajudar i ja tenim temps d'anar a veure el 2000 Viratges o l'Osona o els altres, no? Des d'aquí potser farem una mica de crida, no? Digues, Aitor. Que som 4 fotògrafs preguntant, jo crec que si ens ajuntéssim podria sortir un ratll molt ben parit, Que sí, Aquí ho deixo anar, Que sí, però al final també tenim la sort els que correm de que sigueu els fotògrafos, Vull dir, perquè si no tampoc tindríem les imatges tan ben parides que tenim, ni res, saps? Vull dir, al final tot és un conglomerat i crec que aquí ara l'Igor deia que abans hi havia gent jove als controls. Sí, és cert, però n'hi falta molta. O sigui, no hi ha ningú darrere les escuderies, saps? No... Pots parlar amb en Ferrer de l'Igualada i són 5. Et fan un control horari i una sortida, no poden fer-te un tram complet. L'EVE, 3/4 de lo mateix. L'EVE tenim gent que som colla el dia del ratlli, som colla quan s'ha d'anar a col·laborar, però gent que pugui arribar a fer un control horari, unes sortides, unes arribades i uns stops, això ja costa més de trobar. Al final fer DR i estar allà, que al final són necessaris igual, també costa trobar gent, però gràcies qui siguin, Mira, Gerard, comentaris interessants al xat. Pujakakat, estaria bé que la federació incentivés que els pilots i copilots fessin algun cop de control a canvi d'un descompte a les llicències. Estem donant opcions, per exemple, no? No sé com la valores, aquesta, per exemple. Jo encara n'hi afegiria una altra. Va. Que es va escalfant el tema. Va, som-hi. Que estaria bé que la federació obligués els pilots i els copilots a més o menys, com a mínim, saber-se les normes, perquè és que és acollonant el que no se saben els pilots i copilots. És acollonant. O sigui, jo m'he trobat a l'estop i preguntar-me, i ara què faig? No, ara què fas? No, tio, ja ho has de saber, tio, estàs en un ratll, es foten una hòstia, on és l'hoquei? On és l'hoquei? Per algú hi és allà darrere el rombo, no és per fer maco, que al final li costa la puta còpia de color de l'hoquei verd allà, és que a mi això em treu de polleguera, que ningú se sàpiga, o molta gent no se sap les normes. Jo els puc saber per què? Perquè feia de... He mamat reglaments des de fa l'hòstia d'anys, me sembla molt bé, però un mínim s'ha d'exigir a la gent que corre. Què més, nois, aquesta... Digues, David, Aitor, estem en un... No, jo anava a dir que tota la raó, que el tema dels reglaments és una cosa que... Però com a persones, jo crec que és un hàbit que té la gent ja de normal, que és com quan, jo què sé, t'arriba l'actualització del WhatsApp perquè tothom ens entengui. Hi ha una paperassa de Déu allà que et diu les condicions que tu acceptes o no acceptes. I molta gent, o quan s'instal·la un programa, acceptar, i ja està. Que la gent té potser una mica aquesta visió. Jo em fico darrere el volant i vaig que córrer els trams, els procediments, per dir-ho així, potser ja se n'ocuparà el xicot de la dreta, no? O algú m'ho explicarà. Jo crec que s'hauria de llegir, els reglaments són per alguna cosa. Jo no vull obrir un altre meló, però potser també es podria fer des de la federació un curs obligatori subvencionat, no?, d'això, no?, d'entendre un rally, i potser també despertaries molt més interès, no només de gent que vol pilotar, sinó de tot, no?, una mica, no sé. Parlo des del total desconeixement, però potser és qüestió de juntar implicacions de diverses bandes per tirar endavant iniciatives així.
No ho sé, però és que és lamentable, És que és acollonant. De veritat us ho dic, és que vist des de dintre fa feredat. Veieu que no té pèls a la llengua, Gerard, perquè ho podria dir d'alguna manera, així una mica dissimulada, però no. Feredat, m'ha agradat aquesta, Gerard. Què més, nois? Va, més preguntes. Vull, per trencar una mica el gel i ara així distreure'ns una mica, pregunta nova, nois, que vull introduir a cada convidat. Espera. Digues, Aitor. És la quina crec que és? Ostres, és la que he posat a dalt, a sota del convidat Gerard Alsina. No sé què us sembla, crec que és una pregunta que hem d'introduir, estem obligats. Jo crec que és el millor per començar a preguntar-li, Gerard, jo crec que sí, aviam què ens contesta, pregunta important i que serà un clàssic en el programa, I obro jo, no? Sí, vale. Tu ets una mica el conillet d'Índies, ets de ratafia, Gerard? Roset. No m'ha deixat fer la segona pregunta, nois, La segona pregunta ets de ratafia Bosch o ratafia Roset? Ja te l'he respost. Que bèstia. No, se m'han avançat. Era una pregunta d'un, en dos, etc. I no, ell me l'ha fet amb una, sobretot. És que no sé si heu estat al cas, nois, fa un parell de setmanes, que l'equip de futbol femení... Però l'he tastada la de Bosch i Roset. Hosti, la de Bosch, Gerard, t'ho haig de dir, la de Bosch reserva... Ara t'anava a dir Bosch reserva... Mira l'en David, malparit. N'hi ha una també per allà al Port de la Selva o Cadaqués, que té unes estelades i unes històries que ara no recordo com es diu, que me la va deixar provar amb Pujolar i ben parida també, Sí. No, sí, aquest país d'una altra cosa no, però de fotre-li en sabem bastant, Sí. El Jagger català. Sí. Exacte. Nois, us volia fer l'apunt aquest, No sé si heu estat al cas del Barça femení de futbol, que es va classificar per la final de la Champions, i a les celebracions... La Itana, no? La Itana Bonmatí, no? Sí. I la de Campllong, no? La Laia Codina. La Codina. La Laia Codina, de Campllong. Exagerat a la celebració roda de premsa amb la ratafia Roset a la mà. Exacte. O sigui, d'aquí va ser per mi la meva nova ídola, vull dir... I per això volia introduir a tram d'enllaç, aficionats com no a la ratafia, i en Gerard m'ha respost. Jo ratafia no soc, Nacho, què passa per aquí baix? Digues, Nacho. Tenim altres coses millors. Gardis. Vermut, Casalla... L'Atbala diu la hòstia, la ratafia de l'hòstia, però allò és bèstia, Ja ho diu que és hardcore, però és hardcore del dur, Allò és per fer neteja. Capitán Siam també diu Casalla. Què és això de Casalla, nois? La Casalla de tota la vida, anís sec, boníssim. Per favor, això de tota una vida, dels avis, de sempre. Home, per favor. Hosti, tu... No ho sé, és que no ens la deixeu provar. Atenció, 177 Mirantuan, Mirto. El Mirto de Sardenya també, molt bo, nois, Molt bons. I la d'en Charles també és una molt bona observació, Què ha dit en Charles, que me l'he perdut? Una mica, aquí. Quedaria bé un cotxe de Roset, rotllo Jagermeister. Ja està veient un Porsche de Roset, en Charles. Des d'aquí, com no, dir-vos que, com esteu veient, tenim un nou patrocinador del programa, que és Ratafia Roset. Estem parlant amb ells per una mica fixar l'import econòmic. Després de l'Ivan Moreno de GT2i, que ens estan subvencionant molt i molt fort, tenim dubtes de si apretar més o apretar menys. Veurem què rebem, perquè de GT2i... Gota, un apunt. Ara que ens fiquem a demanar, i estem demanant i plorant molt fort, jo després del que he vist aquesta tarda al Twitter necessito reclamar-li a en Charles que em faci uns tàpers per tenir-los durant la setmana. D'arròs, no? Que s'ha ficat calçonites, l'home. Sí, no, i aquelles paelles que fa, tu. Jo aquell Twitter l'hem de clausurar. Que bèstia. Jo tinc un arròs i uns cargols pendents, però no sé quan els farem. S'apunta. Ja ho sap, ell. David més 4. Ara es farà el suec. Cri-cri, un espectador menos. Vale. Sí. Què més, nois? Hem fet una mica la intervenció del nostre patrocinador d'avui, però no sé què més li podem preguntar a en Gerard, una mica més. Pròxims objectius, Gerard, de cares més futurs, el pròxim ratll que tenim anotat, quin és?
A part de l'Empordà i tot això que us comentava, hi ha una cosa que em fa molta il·lusió, i com molts sabeu que aniré a fer el Dakar amb en Pujolà, amb en Carles, i bueno, el dia que m'ho va dir, les emocions a flor de pell. Quin cotxe aneu, Gerard? Això són paraules mayores, ja, Amb un Peugeot 605, dels que va construir Peugeot per Leclerc, que n'hi va demanar 3, i queda aquest. Ja s'està reconstruint de dalt a baix, vull dir, va quedar el xassis tubular pelat, es va resoldar, es van refer les planxes, ara s'estan ajustant les fibres que també s'han refet, les fibres de Kevlar, hi ha el motor i el canvi també reparant, ajustant i tot plegat, les suspensions també a revisar, i al final sortirà un cotxe repassat 100% i esperem disfrutar d'aquesta experiència amb una bogeria, amb tot l'equip i esperant que arribin ja, perquè des de que ahir van presentar una mica el recorregut, doncs les ganes hi són. I en teniu bones referències de l'any passat, d'aquest Dakar clàssic que s'han tret de la màniga i que jo crec que és un punt a explotar, Tenim la sort que a la zona d'aquí a Girona hi han corregut 3 o 4 equips i hem estat amb tots ells, ens n'han parlat superbé, n'hi haurà el guanyador en velocitat alta vindrà al nostre equip, vull dir, compartirem assistència, que és en donatiu, i amb tots ells hem parlat, ens hem explicat, jo he tingut els roadbooks de totes les etapes, els he vist, i com molts sabeu, jo tinc una sort, i és que tinc un amic que és un crac amb el Dakar, que és en Dani, i amb en Dani fa temps que sempre m'ho deia, hem ensejat vinyetes, hem fet de tot fa molt de temps, i al final doncs en Dani també s'ha alegrat moltíssim, en Dani també ha vingut a desmuntar el cotxe, ha donat els seus consells, quan torni de la baja segur que vindrà un altre cop a ajudar a muntar. Bé, en Dani és un crac i qualsevol cosa que digui es té en compte, saps? Hi ha una anècdota molt bona, un dia estàvem desmuntant el cotxe i estàvem parlant de les rodes i en Dani li diu a en Carles, diu, vés amb cuidado amb les rodes, diu, perquè aquestes pedres, encara que no ho semblin, són ferro. Se li va quedar tan gravat això en Pujolà que l'endemà va comprar 8 rodes noves, saps? O sigui, sortirem amb 8 rodes noves perquè se li va quedar gravat aquí que allò era heavy de veritat, el tema de les pedres i tot plegat. Vull dir que en Dani, què us he de dir jo d'en Dani? Vull dir, al final, quasi tots el coneixeu, jo el conec moltíssim, és superamic meu, va tenir la mala sort aquest any del tema del Covid, però bueno, ho vam plorar tot, que no hi pogués anar-hi aquest any. Un dia l'hem de convidar, en Dani, també. En Dani és tranquil que vindrà. El MacGyver. En MacGyver, tranquil que vindrà. Potser no és tan catxondo com jo, és més reservat, però en Dani sempre sabeu que per ajudar és el primer, vull dir, no... Tranquil. Llavors ja tindrem d'esponsor Ratafia Rosset, ja li enviarem un palet abans perquè s'animi una mica. Vale, és important, tenir-lo content. No, cap problema. En Dani ja el coneixeu i si no li dic jo, vull dir, no hi ha cap problema. Tornant al tema del Peugeot, sortirà amb la decoració original, això ho sabem o...? En principi, si no del tot original, pintat sí, pintat anirà pintat groc, i sí és veritat que hi ha converses amb Leclerc a veure què vol fer a través d'un amic d'en Carles que té molt de feeling amb Leclerc i a veure què volen fer, què no volen fer i ja està. Però sí, la decoració anirà com llavors. No dic, si no posa Leclerc, poder posar Pujolà, no sé, m'ho invento amb les mateixes lletres. Però la idea és que serà groc
i ja està. L'interior no, l'interior serà gris, Molt bé. A nivell de climatatge, Gerard, hi ha previst un entrenament al pati de casa teva amb tenda de campanya per anar-te adaptant a les nits, a dormir bé així, o com funciona aquest tema? Explica'ns-el una mica. Pues no, serem una mica més pijos, no pijos del tot, però en Pujolar té un camió que alguna vegada heu vist en alguna assistència, aquell rígid, i aquell rígid vindrà al Dakar, i allà s'hi munten 3 habitacions, una que estarà amb en Carles i jo, una que estarà amb en Donatiu amb el seu fill, que aquest any serà el seu copilot, i un altre equip que ens acompanya, i tots 3 dormirem a dintre del camió. Caram. Pot ser que la primera nit fotem a fora en Pujolar perquè fa més fressa que un compressor, Serrapins. però hem decidit que si ronca tant com fa sempre el fotrem a sota el camió, que també pot reverberar, no ho sé, però vull dir que al final aquí hi ha el dilema. Potser dormiré sol. Veig que hi ha molt de luxe, el cotxe n'hi ha patrocinat per Leclerc, No, això no està clar, el de patrocinat per Leclerc. Imagina't, el cotxe Leclerc, el camió ja hi podríeu posar Camping La Ballena Alegre, bungalows a domicilio en el Dakar. Vull dir, tot té una bona pinta del 15, Aigua de Sant Aniol. Aigua de Sant Aniol. Com el Mitsu, sí. No pot faltar. Ratafia no ho puc dir-ho en directe, perquè no es pot portar alcohol. Bueno, però ens idearem alguna cosa, com Marlboro amb Ferrari, tu, i fotrem allà alguna cosa semblant, que sembli la ratafia, i ja està. Ja ens entendrem. Sí. Mira, Gerard, l'Atbala 21, pregunta interessant, fareu alguna prova abans d'anar al Dakar amb aquest cotxe? A veure, com a prova a nivell de cronometratge no crec, però no me feu xerrar, però voldríem fer alguna història. Hosti, no la puc dir. Home! O sí, però no la vull dir. Prefereixo que sigui una sorpresa. Aitor, vols apretar una mica o què? No, el que hem de fer és gestionar que el dia que surti aquesta exclusiva que surti per aquí el programa. No. No es tracta de que surti o que s'avanci o que no s'avanci, Aitor. Crec que és més ben parit que aquell dia hi sigui. Nois, pensem en exclusives, David, Aitor, Nacho, com ho titularíem nosaltres a nivell zoològic? L'hipopòtamo volador? Com ho podríem dir, David? Què collons vols dir, l'hipopòtamo volador? No, perquè a nivell de periodisme espanyol Vale. el Jan l'anomenen, Gerard, com l'anomenen el Jan? Com? Com l'anomenen de sobrenom en el Jan? En Jan? O tu no estàs al cas, potser no estàs al cas, Jo en Jan, des de que, o sigui, la meva relació un moment, és que no sé si ara la cagaré o no, però o sigui, la meva relació amb en Nil i en Jan ve de quan va debutar en Nil a Portugal, vam anar amb en Jan, amb el seu pare, amb en Miranda i jo, vam anar a veure el Rally de Portugal, que era el debut d'en Nil a la Júnior. Aquí ha plogut. I d'aquí, no sé, jo amb en Jan sempre li estic dient Jananen, però jo no sé si és aquest el mot que... Sí, Jananen. Des de les Espanyes li diuen el pinsà. Sí, això sí. El pinsà. I clar, com que ens agrada utilitzar motes zoològicos, no? Pues ara, mira, fèiem el símil del vostre cotxe, l'hipopòtamo volador, o no sé. David, quina idea tens? Això ha sortit del teu cap demencial, de l'hipopòtamo volador. O sigui, hi ha animals i hi ha bestiari. No, digue-li que sé, busca una simbiosi amb el desert i digue-li el dromedario no sé què. L'hipopòtamo. El dromedario sediento. Exacte, jo que sé, sí, perquè... Sí. Bona, Gerard, t'he vist fi. No, fotem conyes amb aquestes coses, home, del pinsà. Ens fa gràcia, el pinsà. Hi ha el pagès de Castellfollit, llavors... Exacte.
hem de buscar-ne algun que tingui alguna relació amb una Jaime, amb alguna cosa d'aquestes, no? Jo us ho deixo a vosaltres, però l'hipopotamo no. Puta, tio. És que estàs molt malament, tio. Estàs fus. Va. Tio, un hipopotamo no té cintura, no té repris, no és gaire racing un hipopòtam. Emprenyat no, poder pensat sí. en un cotxe grossot, saps? Aquest cotxe és així grossot i m'ha vingut Home, a nivell d'estètica, el xassis és el mateix que el ZX o del 405. Ara, hòstia puta, quin santíssim bacallà de fibra, Atenció, en Charles aposta per el nom de El Camell de l'Empordà. Això està més treballat. Tio, però el Camell de l'Empordà... Sí. I en Puercoespina encara més. Thirsty Camel, per arribar, ja ho veieu, canals anglesos. Thirsty Camel. Hosti, nois, aneu fins, Malinterpretar molt, Podem dir el camell del Gironès, perquè clar, en Carles i jo no som de l'Empordà. Bé, Gerard, no en deixes passar ni una, No en deixes passar ni una, nois. El camell gironí, Red Bull, Pinkfish, Mad Croc, bé. Anem posant cosetes aquí. Nois, alguna cosa més per anar acabant amb en Gerard? Com ho tenim? Preguntes, cosetes que vulguem acabar, que ens han quedat en el tintero? Sí, home, ens ha quedat que ens expliqui la seva excursioneta i el seu viatge a Relàmpago a Polònia a veure poloneses i esparregar una mica de terra amb aquell Rally 3 i amb el Nil. A veure com ho va veure aquell cotxe. Li vam fer la mateixa pregunta amb en Luca, que va estar a Sardenya, i ara toca a tu, Gerard, mullar-te una mica amb aquest Fiesta, a veure com el vas veure. Encara que fos a les Beceroles, no?, per dir-ho així. De fet, vaig veure més el Fiesta que les poloneses, No! Perquè poques en van veure, ens van fotre un far de quilòmetres, això sí, i com a experiència collonant. I amb el Luca teníem la mateixa percepció, que és que jo no havia fet mai de copilot d'en Nil, no havia cantat mai en en Nil, ni sabia com eren les seves notes, tret de veure vídeos per YouTube o online, i el que em va flipar més és, des de la primera cantada de notes, és el ritme. O sigui, era ritme de carreres, però a lo grande. I me'n recordo que els enginyers d'M-Sport, quan vam acabar la primera passada, em van preguntar quantes vegades havia cantat notes amb en Nil, i li vaig dir, no, és la primera vegada, jo no he cantat mai amb en Nil. I em diu, no m'ho crec, dic, Lucas, dic, és la veritat, dic, jo no he cantat mai notes amb en Nil, dic, i és la primera vegada. I te'n dones compte de lo que és un pilot de veritat. Què més, nois? Què més? David, alguna cosa que vulguis encara acabar de remarcar més d'aquest test? David m'ha preguntat pel cotxe. El cotxe era collonant. Sí que és veritat que jo hi vaig estar 2 dies i el cotxe era com... el van donar putejat, saps? Que no anava, que no sé què, i en Nil l'havia d'anar posant a puesto. I jo no havia corregut mai en aquest sistema. Al final havia corregut, pujaves al cotxe, el cotxe va així i tires. I el fet d'anar posant un cotxe a punt, com estava fent en Nil, i amb la sort que ell t'ho explica amb un llenguatge que tu entens, i comences a entendre amb barres de torsió, amb clics de suspensió, amb no sé què, és acollonant. I respecte al primer dia, hi ha una anècdota acollonant, que és que fem la primera passada i quan estem fent el tram d'anada, en Nil em diu, el freno de disco de darrere meu està trencat, està esquerdat. I jo dic, què collons ha d'estar esquerdat? Quan girem, li dic jo. I arribem allà, quan després de preguntar-me això l'enginyer, l'agafa en Nil i li diu, el freno de darrere meu està esquerdat. I el tio li diu, pues si porta 2 dies amb no sé quin pilot, crec que era l'Egon Kur aquell, i van desmuntar la roda i hi havia el freno esquerdat. Déu-n'hi-do. Acollonant, o sigui, tothom va quedar que no s'hi va veure. Va ser molt bèstia, va ser
De veritat que va ser acollonant. Ostres, per un moment m'has fet pensar ja en el Matador i la seva mítica trajectòria de tistir. Un dia parlarem de Carlos Sainz, que sembla que hagi pogut ser l'únic home que ha posat a punt un cotxe. No sé si va portar el Mitsubishi també o no, però un dia parlarem obertament i podrem dialogar i fer... Sí, sense embuts. Però molt bona aquesta, Gerard, ens ha agradat aquesta última anècdota interessant. Què més, nois? Nacho, Aitor, per anar tancant, va! Bueno, jo li vull dir a en Gerard que m'agradaria molt tornar-lo a veure en Rally, però a veure si pogués ser abans veure'ns de nit, no?, una mica. Home, ens hem de tirar, home. Hem d'anar algun dia a fer algun remember d'aquells que hem coincidit alguna vegada, no? Ja comença a ser hora, eh? Sí. Però amb Digital Hits tornant dels ratllis no n'hi ha prou. No, això ha de ser alguna més sèrio i a veure si ara que ja tornem a tenir ratllis, a veure si ara engeguen també les nits. Sí, home, és que al final s'ha d'intentar compaginar una mica tot. De tant en tant fer un record de quan tenies 20 i poc, pues a mi sempre em ve de gust. Clar, i anar a celebrar coses. El ratll ha d'anar bé, però després s'ha de celebrar quan va bé. Sí, home, l'última em sembla que vam coincidir és el dia que anàvem que vam coincidir a Vic i l'endemà me n'havia d'anar amb en Dani Oliveres a entrenar al Rally de Tàrrega, que es correria el diumenge. Però es feien les notes el dissabte. I això era un divendres de farra, vull dir que... Bueno, ja és això també la vida una mica. Sí. I ara amb en Dani, pues, quan torni, farem les corbes, li intentarem dedicar un resultat a l'Edu i anar-hi. I tant que sí. Doncs Gerard, ens ho hem passat molt bé. Petit resum de part teva ja per acabar. Com t'has sentit? Què t'ha semblat aquesta nova experiència? Ja ho vas dir tu que vas ser dels primers amb l'Arnau en el confinament, entrevistes, etc. Com ho has vist, això del Twitch, tram d'enllaç, aquesta mena de programa que fem? A mi se m'ha fet curt. S'ha fet curt, sí. Podem continuar si voleu, però heu de continuar amb el programa, però vull dir que a mi se m'ha fet curt. Segur que en els que ens estan mirant algú deu pensar, i a mi se m'ha fet llarg, però a mi se m'ha fet curt. Està molt a gust, vull dir, menys en Nacho us coneixia tots, amb tu, Edu, hem compartit aquesta universitat, i mira, sempre és un plaer tornar a estar aquí, portar... Ja ho sabeu que d'una manera o una altra sempre intento portar el meu granet de sorra en aquest món dels ratllis i s'agraeix. No, ens ha agradat. A mi m'ha agradat el teu esperit crític quan hem parlat dels temes organitzatius, etc. Aquí t'he vist bé i crec que ja ha sortit temes de conversa per pròximes vegades, futurs organitzadors que segurament tindrem el plaer d'entrevistar. Són temes a xerrar i temes a anar parlant, perquè endavant al final aquesta nostra afició que tenim tots pels ratllis pugui seguir endavant, no? I com deies tu bé, Gerard, no? Doncs que potser tots ens mullem una mica més, no? I col·laborem tots i tirem això endavant. Sí, home, al final que vingui gent de tots els àmbits, com tu dius, organitzadors, ara han vingut en Luca i jo com a copilot, jo potser també tinc una part organitzativa, però organitzadors allò involucrats al 100%, crec que és una cosa d'agrair, que al final molta gent que ens estigui escoltant veu diferents perspectives d'aquest món, no? Vosaltres doneu la part des de nivell de mèdia, a nivell de fotografia i vídeos, però crec que englobar-ho tot pot ajudar, Doncs ho intentarem i crec que és bona idea, perquè hem de donar una mica al final opinió a tothom, no? Pilots, copilots, afició, col·laboradors, etc. No? I com deies, gent que a vegades sempre trobes els controls stops, etc. Gent que fa que tot això rutlli i que cada cap de setmana hi puguem, no cada cap de setmana ara justament, no? Però cada allò. Una última pregunta, Gerard, que potser ens pots ajudar una mica. Arriben rumors, la setmana passada van arribar rumors. Sant Grau, baixada, no hi haurà baixada? Què en sabem de final de mes del Rally Empordà? Hòstia, que jo sàpiga sí, però no ho sé. Oh, sí, però no jo he anat a marcar els Àngels i Santa Pallaia. No sé, t'ho dic de veritat, no ho sé. No, és que xerràvem amb el Luca, que el Lloret, tu, que també hi el corries. Jo, ojalà es faci la baixada. És raro, no?, arribar allà dalt a Sant Grau i haver de parar. Mira,
Jo, amb molta gent que tinc confiança, i on és o no, al final amb en Guillem Pérez de Dubeline parlem sovint, una setmana o 2 setmanes després del Rally em va preguntar a la primera edició què faria, què milloraria, i a la segona també m'ha preguntat. I a les totes dues li he dit que Sant Grau ha d'arribar a baix. Ets dels nostres, Gerard, ets dels nostres. Jo preferiria sacrificar un tram i fer Sant Grau a baix. Problemes, a vegades, Gerard, tu que ets que coneixes més bé els temes organitzatius, a vegades es parla de problemes amb aquelles cases, amb aquell grup de cases que hi ha dalt just quan corones. Podria ser part del problema o no? Les cases d'allà una mica més amunt de la creu, Sí, o sigui, com fas l'última... Les cases ocupades. No sé si estan ocupades. Aquella casa, la rodona, la paella d'esquerres en pujada, que fa tanta pujada, l'última, que ja hi ha el control stop, que es va sortir algú, em sembla fa 2 anys enrere al Lloret, em sembla, no sé qui es va sortir. Sí, en Víctor Ribot. En Víctor Ribot. Correcte. Doncs just allà una mica més endavant, que hi ha aquella part amb les voreres al marge, hi ha algunes cases, no sé, a vegades he sentit rumors que a vegades és la dificultat de contentar tothom, no? de que passi el tram per allà. Pot ser, però al final és una estona, I al final el Lloret és de nit, vull dir que més putegem el Santuari dels Àngels, per exemple. Saps? Vull dir que al final aquella gent que dius tu d'aquesta casa està molt ben acostumada, perquè a més sempre aparca a la carretera. No aparca ni a la vorera ni a la part que té de terra allà en els pins. Aparca al mig de la carretera. Estiu i hivern. Jo la carretera crec que quin nivell de detalls està donant Gerard. Crec que la carretera no s'hi pot aparcar. No, perquè al final jo hi passo sovint, és una carretera m'agrada, quan vaig en bici la faig i sempre hi ha el range o no sé quin. Matrícula... Tot terreny allà. Molt bé, Gerard. Però jo soc de la Sant Grau fins a baix i espero fer-la així a l'Empordà, però ja et dic, no ho sé segur. Ens haurem d'esperar divendres. Jo, o sigui, no... Si ho sabés tampoc ho diria, però no ho sé. Doncs ens quedem amb el dubte, aquí estem una mica enxerinats tots plegats. Sempre fem la típica pregunta, Gerard. Va, fem-la, ens anem allargant, però és que tenim preguntes, va. Sant Grau és una pregunta que va llançar l'Aitor un dia, i em sembla amb el Dani, si no m'equivoco, Aitor. Sí, que li vas preguntar, digues, Aitor, fes-li tu la pregunta. Què li vas preguntar? Baixada dels Àngels o baixada de Sant Grau? A dia d'avui, la de Sant Grau. És que ja no la podem fer, aquesta pregunta. Anem de buscar una altra bota. Sí, perquè és que tothom canvia ara, Abans, explica'ns per què, va, Gerard, que aquí hi ha una mica el kit de la qüestió. Explica'ns per què. Perquè... No... Quan jo he fet la dels Àngels, la primera vegada en el Lloret fa 2 anys, amb en Marc vam picar i ja està. No perquè no és que no tingui cara de ser Sant Grau perquè vaig picar, no. Vam continuar i ja està, i vam deixar el paraxocs i el record allà, que encara és vermella la valla, però no hi ha el feeling amb aquell asfalt que hi havia abans, no sé, jo no m'hi sento comú. Jo, és la meva apreciació, potser la gent que hi hagi i semblarà bé, però jo, per exemple, vaig anar a marcar ahir el tram dels Àngels i hi va un ciclista que va fer un recte. Ai, mare. Tot esgarrinxat, no sé què, i, bueno, no es va passar fluix. Però, bueno, al final són coses que passen, coses del directe, però és que, no sé. Jo, avui, Sant Grau. Arriba fins al final, ja que vas marcar els Àngels, això sí podem comentar-ho, arriba fins a l'última S ràpida que hi ha, sí? Sí, els Àngels és els Àngels de tota la vida de... David, a punt d'aquesta última curva, aviam si me sorprens, la Solans Curf. Sí o no, David? Estaríem d'acord o no? Curf. Home, la va fer ben parita, Sí, això la va fer molt guapa.
Se la va preparar. També li pots posar la curva i Maric. Les va deixant anar. Molt bé, Gerard. No, ara no estava buscant res. No. Ho dic per posar-li un nom, perquè, hòstia, quasi s'emporta el meu jefe. De veritat ho dic, Déu-n'hi-do. De veritat, li va passar per sobre en el meu jefe fent la voltareta. Almenys m'ho va dir el meu jefe. I m'ha tornat a anar a veure un rally. Va tenir prou. Sí. Doncs molt bé, Gerard, ho deixem aquí. Moltes i moltes gràcies un altre cop. Ens ho hem passat molt bé. Veus com ja l'hem allargat una mica més? Sí, que l'hem allargat. Sí. Ja me n'hem sortit. Hi havia ganes. No, seguim nosaltres, ara farem una mica d'esquetxos del que teníem, no ho acabarem tot perquè ens estem allargant ja, 1 hora 7 minuts, nois. Fem una mica d'acabament. Gerard, moltes gràcies, ens veiem aviat. A vosaltres. Seguirem online, anirem compartint resultats que vagis fent i moltes gràcies per tot, vale? A vosaltres. Gràcies. Encantats, fins la propera. Adéu. La propera. Adéu. Bueno, nois, quina entrevista, Tu, molt bé, una mica parlant de tot. Ha estat divertit, Aquí sempre s'aprenen coses. A tu ja t'ha entrat de cara, amb lo de Roset. Ostres, he flipat. Jo li faig la pregunta i he dit, la faig amb 2, saps? Ratafia i ja em diu Roset, ja m'ha deixat desquadrat, ja m'ha matat. Aviam si aconseguim Roset que ens patrocini i ja ho tindríem ja una mica tot fet. I m'ha agradat, no sé qui és que ha dit lo del Jagger, lo del cotxe Jagger, Qui ho ha dit, això? No sé. No sé si ha sigut en Charles, pot ser, o... Potser ha estat en Charles, Pot ser que hagi estat en Charles, que ha dit lo del cotxe Jagger. Ja he quedat parat, Doncs va, nois, si us sembla, deixem una mica ja també el ratll de la Codina enrere, si us sembla, i... però si no hem comentat ni resultats. Doncs comentem resultats. No he preparat els vídeos, per favor. 1 hora 10 i... Vinga, va, fem una mica de resum, va. Podi, vencedors, Aitor, tu mateix que hi eres, una mica de crònica, som-hi, va. No, va, ja t'ho faig ràpid, que veig que tens ganes d'avançar, No, va. Podi, anem a separar una mica classificació Scratch i classificació de Rally Sprint. Si comencem amb Scratch, un podi totalment Can-Am, format per en Dani Solà i en David Moreno a la primera posició, seguits de molt a prop d'en Cotxarrera i el Pau de les Heres, i en tercera posició en Joan Lescors amb en Jonathan Garcia de copilot, una mica dominadors els Can-Am, a no ser perquè el protagonista, per mi, almenys com a espectador, suposo que molts més estareu d'acord, va ser el José Luis García amb el Xavi Moreno de Copi, que es van emportar 5 de 6 Scratch amb el DC3 N5 i una conducció espectacular, o sigui, semblava un esquiador allà a la Codina, i de no ser per una penalització de 3 minuts just abans de començar el ratll haurien guanyat. Però bueno, ho van fer molt bé i ens van remuntar i van aconseguir entrar, si no vaig malament, entre els 15 primers, el 12è va fer de l'Scratch, i entre els carrossats, entre els cotxes, va pujar fins al 4è lloc, tot i la penalització. Llavors, de Rally Sprint, qui va guanyar? Va guanyar en Ramon Cornet, amb en Dani Noguer de Copi, que ho van fer molt bé amb el Citroën C2 de PCR, tot i alguna virolla, però ja sabem, estil Cornet i Atac, Cantus a full. I segons van ser en Jesús Jiménez amb el Nacho Paz, amb un Citroën C3 N5 de PCR, com també el tercer classificat, en Marià Parés amb en Dani Muntades de Copi, que ja veieu que el nivell dels convidats és bo perquè sempre hem d'acabar destacant-los, Totalment d'acord, totalment d'acord, És que el Dani, crec que des del dia que l'hem entrevistat, cada cursa del català l'ha feta, no? O sigui, cada cursa que hi ha hagut, ell hi és a totes, Sí, no em falla una. Va, ja està, ja t'ho he resumit, què et sembla? No, molt bé. Veiem aquí també l'Opel de Roca Lorza. Ostres, tenim possibles convidats aquí, tenim possibles convidats, anirem tramant, aviam qui podem investigar en els següents programes, entrevistar. I som-hi, passem, si us sembla, David, ratll d'aquest cap de setmana. El pronuncies tu avui, perquè a mi em costa, la veritat.
Però és que tampoc sé si ho diré bé, vull dir... Sí, jo crec que sí. Sí, home, jo crec que sí, sí. tu Jo crec que convençut, sí. va. Jo no sé, tio, era... A la República Txeca van tenir la segona cita del seu campionat nacional, el Sumava Klatovy, jo no sé si ho he dit bé, això, Klatovy, Klatovy. A Sí, Klatovy, home, sí. pues a Klatovy van tenir la segona prova del nacional, on, bueno, hi tornava a haver el gran dominador dels últims anys, exoficial d'Skoda, Jan Kopecky, Kopekinator, Kopekinator, m'agrada la Kopekinator, foto. que per un moment vam estar allà esperançats, Jo vaig tenir una esperança veient els 2 primers trams d'aquest rally que vaig veure que hi havia aquesta nova promesa, no? Aquesta nova promesa txeca que es diu Dominik Stritevski, que va fer ja en la primera cita del campionat va fer molts bons temps i de fet en aquesta també l'ha fet, però la qüestió és que va marcar el millor temps en el primer tram, es va ficar líder del rally, llavors ja ràpidament Kopecky va començar a manar i de fet no va deixar anar ja a la primera posició fins al final que va guanyar, i el Stritevski va anar baixant posicions a poc, va perdre una mica el ritme dels 4 pilots de davant i va finalitzar en quarta posició. La lluita llavors es va centrar una mica amb les promeses que podien ser i no van ser, una mica com Jan Cherny o Philippe Mareix, que sempre que han sortit de casa no han estat al mateix nivell que mostraven uns mites a la República Txeca. Se les van donar bé, aquests dos, fins que l'últim tram per 4 dècimes, 3-4 dècimes, en Cherny li va guanyar la partida en Mareix, i el mític Blakavpek, que el tenim tots mega vist als vídeos ja per veure aquells patrocinis d'Eurooil, doncs bueno, va acabar amb problemes mecànics i abandonant amb el seu Focus World Rally Car del 2006, em sembla que és aquell cotxe. I aquí està el resum del Sumava Klatovy, què et sembla? Resumeix fàcil, victòria de Kopecky, assalto al liderato. És que ara només em falta... Titular. Només em falta una mica ja començar a parlar amb el Nacho, d'anar posant músiques mentre vas parlant, perquè a la que has dit Kopekinator és que m'ha vingut la música de Terminator, saps? Hauria sigut èpic, no?, que haguessis anat parlant amb la música de fons. Però bueno, són coses que intentarem anar... Que no guanya Jan Kopecky, vull dir, aquest home a Centre Europa és el rei, i de fet la setmana que ve se'n va a Hongria a seguir a córrer la segona prova del Nacional, que sembla que aquest any té una espècie de pacte amb el diable i pot córrer a la República Txeca i a Hongria. Nom del Rally d'Hongria, David, sisplau, sorprèn-nos. Lotz-Egger. Oh, Lotz-Egger. Famosíssim, no sé ni com cau, però bueno, corren allà. Em sembla que hi havia algú més que ens interessava. A part de Kopecky, tornava a haver l'Osberg, em sembla. Hi torna a haver l'Osberg. Tornava a haver l'Osberg, em sembla, fent pinitos per allà. I bueno, igual... Només vull destacar, David, que aquest de l'Stritevski està corrent contra en Kopecky amb un cotxe de fa 6 anys, és el Correcte, Chassis no 4. És l'Evo, no és el Fabia Evo, és el Fabia Pelau, diria, molt vell. Sí, Chassis número 4, vull dir que té història, aquest cotxe. I l'home està allà davant, vull dir que jo crec que si aquesta campanya la pot acabar sense fer massa xapa, que estrany és que no hagi arribat ja, més coneixent les carreteres txeques, que són, bueno, és un altre món, doncs bueno, a veure com acaba. Si acaba, jo crec que hi ha pilot aquí per poder plantejar-se alguna cosa des de la Federació Txeca. La dada curiosa del xassis aquest és que el va estrenar en Kopecky al Sumava Klatovy del 2015. O sigui que, imagina't, fa 6 anys. Dada important, CTG. És el Fabi que va estrenar a Kopecky, Barum 2015. Hòstia, el CT ja està aquí a totes, Osberg fa tot el campionat, la mare de Déu. Mare de Déu, Can Osberg, que n'hi han de calés allà dalt, que n'hi han de calés. Doncs bueno, si us sembla, deixem el Sumava Klatovy i ens anem cap a Itàlia, David, Targa Fiorio. Sí, volem ràpidament cap a Sicília perquè allà hi havia tela. D'una banda hi havia els 2 World Rally Cars de l'equip Hyundai, amb Thierry Neuville i el nostre amic Ole Christian Veivi,
que, estava fent uns entrenos, no? Per dir-ho així, estaven entrenant a l'asfalt, no hi ha massa color, Neuville més ràpid que Veivi, i sense massa res a dir, és com un test, no? L'interès es centrava més en el campionat italià, entre els R5s, on hi hagué una lluita bestial entre Giandomenico Basso i Craig Breen, que va arribar a l'últim tram plorant quasi bé, perquè ho va donar tot, va tenir alguns problemes mecànics el pilot de Hyundai i no va aconseguir la victòria que volia dedicar al seu copilot, no? que va perdre la vida ara fa 9 anys en les mateixes carreteres. Al final Basso guanya, a més es col·loca líder del campionat, perquè fins aleshores líder Stefano Albertini el penúltim tram va patir un accident que va obligar a la neutralització de la prova, del tram, i li va donar en safata de plata el liderat. I és que, a més, se sumava que el Andrea Crugnola, que és el pilot de Hyundai Itàlia per aquest any, patava el motor al shakedown, es quedava fora de la cursa, just quan, no sé si ho recordeu, ho vam comentar a la prèvia, sí. Hi havia hagut aquella espècie de triquinyuela estranya, aquella cosa rara al San Remo, perquè ell sumés més punts, que al final li va sortir malament. Doncs bé, no sé si és el karma, què serà, però comença enrere. Ja han passat 3 proves del campionat italià i ja cedeix 24 punts amb Giandomenico Basso. Ara que has dit això del Crugnola, David, crec que és el moment de parlar de treure la secció ràpidament, molt breument, d'Andrea Adamo i el seu Adamòmetre. Com creus que devia estar Andrea Adamo? Has fet un canvi de guió al Nacho i l'has destrossat. No, jo crec que no l'he destrossat. Jo crec que ell ho tenia a punt, s'ha il·luminat. Abans de passar de pàgina, hi ha una cosa que ara he vist aquí en xat, que en Charles ens recorda, que és que va debutar el Clio Rally 4 a mans de Paolo Andreucci al Rally a Sicília, i que no va anar del tot com havia d'anar, no va ser el primer Rally 4, però jo crec que segur que van treure grans conclusions amb un pilot com Andreucci, que ha evolucionat també els últims anys als 208 i tots els cotxes de Peugeot. Debutarà també el Clio Rally 4 a França en el pròxim Rally de Touquet. Em sembla que aquí era, a mans de qui era? Era d'un francès. Segur que algú del xat ho sap ara, no em ve al cap el nom. Passem a la secció del... Ja el trobarem, si no ja ens ajudaran, per aquí, ja ens ajudaran. Ens ajudaran. Sí. No, passàvem ràpidament amb el que deies del Crugnola, no? I el trencament de motor, com devia estar Andrea Adamo? Traient focs pels queixals, no? Què creus de com va entomar? Estava encantat. Jo no sé si ara m'equivocaré, no sé si el manteniment li portaven els de Friulio Motor, però si no estarà traient-los ràpidament les exclusives de Hyundai, Jo crec que està... Creus que es va estalviar el pernil en el director del trànsit de Sicília o no? Les spare parts, Les spare parts aquestes ja seran més cars. Què més, nois? Targafiore, Adamòmetre, passem al següent que tenim per aquí, que era... jo crec ja deixar els ratllis del cap de setmana passat i anem una mica a la secció estrella que tenim avui un altre cop, no? Secció que en diem nosaltres una mica posem llum a la foscor. Nou Expedient X amb Aitor Porta. Ho tenim tot preparats, Nacho? Aitor, som-hi? No ho sé. Secció estrella, ves que no sigui secció estrellada, aviat? No. Total confiança després dels 2 capítols del cas Castell, per qui no els hagi vist, interessantíssims. Espera. Som-hi. Espera, que anem molt ràpid aquí. Primer hem de confirmar que... Bueno, ho hem de sentir, perquè si la setmana passada va funcionar, aquesta també. Sí, doncs vinga, va, fem la prova. Tirem? Sí, va. Tot el que veureu en aquest programa ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions aquest programa podria ferir sensibilitats.
Relatem crims reals. La realitat i la mort no entenen de sensibilitats. Hola a tothom, soc Aitor Porta. Gràcies per acompanyar-nos. A finals d'octubre de 1995 passa un fet insòlit a casa nostra. Ens hem de desplaçar fins a Lloret de Mar, on una successió d'esdeveniments desllueixen el sol de la Costa Brava. Una baralla, un intent d'atropellament, un cotxe accidentat en una cuneta. Què ha pogut passar? Intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Dos assassins fora de control. La policia ha muntat un ampli dispositiu per detenir-los. Continuen els controls a dins i a fora de Lleida per poder detenir els fugitius que estan considerats, recordem-ho, molt perillosos. Crims. A Lloret de Mar, el 25 d'octubre de 1995, semblava un dia totalment normal, però diversos fets taquen de negre el que hauria de ser un dia de festa al poble amb la celebració tan important d'un esdeveniment de talla mundial. La primera acció passa lluny del mar. Hem d'anar fins a Sant Hilari, on sospitosament 3 Toyota capten l'atenció de la gent. Després d'un inici discret de temporada, el rendiment del Celica ha pujat en picat, sobretot en trams d'asfalt. I a la localitat de les Guilleries, els ST205 ocupen les primeres posicions. Hem de sospitar d'aquests resultats? El dia següent, i més cap a terres tarragonines, en un petit municipi del Baix Camp, uns excursionistes que exploraven les muntanyes de Prades es troben en una cuneta el cadàver d'un Toyota Celica ST205. El cotxe s'havia precipitat en una corba a esquerres i havia colpejat diversos arbres. On són els ocupants del vehicle? No gaire lluny crida l'atenció un home ferm i alt, de cabell ros. Sembla perdut i es mou de manera sospitosa. Els excursionistes descobreixen que és el propietari del vehicle. Es diu Juha, és finlandès i no parla el català. Hem descobert que anava líder d'un rally amb certa comoditat enfront als seus rivals. Recordeu aquesta dada, que serà important. Ara, al capdavant han quedat 2 vehicles d'una empresa estrangera anomenada ProDrive. Un senyor anglès, de nom David, sembla donar unes ordres clares a 2 dels seus treballadors, un madrileny anomenat Carlos i un escocès d'aspecte embogit, en Colin. Però el tema no acaba bé. En Colin sembla ser que tira pel dret. Intent d'atropellament al seu jefe inclòs. Acaba guanyant la prova, tot i que en l'últim moment l'obliguen a entrar en raó i cedeix de males ganes la victòria al senyor de Madrid. El podi l'acaba ocupant el supervivent de l'equip Toyota, de portar ambulàncies per territori francès al podi de Lloret. Però ara salta la sorpresa. Recordeu el rendiment del seu company, que era tan ràpid? Sembla ser que és degut a una trampa que acaba descobrint un bomber català, comissari. Alguns parlen de filtració interna. Qui ha estat? Per molt que investiguem, no ho podem aclarir. La sentència va ser ferma, 1 any de sanció per tot l'equip i el que es diu popularment com un bon merder. En la història de les trampes queden moltes pàgines per escriure, i són pàgines fosques. Gràcies per acompanyar-nos. Tornarem aviat amb una altra història de foscor. Ande! Ande! Bé, Aitor, molt bé! A veure, com ha sortit això? Hòstia. És que Molt bé. Impressions. amb aquest tema encara es podien seguir escrivint moltes línies, Sí. Porta 20 anys quasi bé. Què dic 20 anys? 20 i pico d'anys escrivint Però escolta'm, línies. costa molt trobar el punt exacte on es va sortir, Aquella carretera la van arreglar molt, però moltíssim, i inclús hi ha valla, i he passat moltes vegades i costa molt reconèixer exactament el lloc on es va sortir, Després de passar-hi 800 vegades per un test, la vaig trobar, però costa molt, Bueno, va.
Continuem escrivint, Continuem escrivint. Has fet com l'amic Mompi, Nacho, que l'amic Mompi encara de vegades es va per Cladells i para la curva on es va sortir Zanini amb el 205 a veure si troba alguna cosa del 205 per allà. Vull dir, l'amic Mompi té molt aquestes coses, veig que tu també, Són això, fets nostres importants. I recordeu que el vídeo del Canal Plus de quan treuen el Toyota d'allí d'aquell terraplè surt com atropellen l'espectador i tot, o sigui, allò és total, és brutal aquella seqüència. Són pàgines fosques, I després el que passa amb aquell mateix Catalunya, que és això del Sainz i del Colin, és que és brutal, és brutal. I la frase mítica de Colin, quina és? Va, aviam si me sorpreneu i esteu pensant la mateixa que jo. Frase mítica del Colin que surt al reportatge del Plus. Ara la faig amb una mica d'accent escocès, We was fighting! We was fighting! Ah, sí, cert. Sí o no? Hòstia, és molt mític, El tio passa per davant de la càmera, saps? I que és un camí que hauríem de posar llum a la foscor, no? De què hi havia de veritat amb la frase de Colin, com dient, teníem un acord i estàvem lluitant, no? Però després... Sí. Aquell... Que surt el Moya dient que després a Gales li arriba el Colin plorant a l'habitació demanant i disculpes. Sí. A mi m'encanta que allà on hi hagi merder sempre hi hagi el senyor Richards. Sí, m'encanta. Home, amb el pentinat i tot, vull dir, ja està... És un tio que hi quadra, amb els merders, també s'ha de dir. És una mica com aquell dels empeños dels Estats Units, Mi hijo podria haver muerto. És una mica de l'estil, Només li falta un anell d'aquests grossos i una cadena de vàter per collaret. David Richards, Pound Chop. Sí, jo ho veig, Atenció, que ens saluda Montpicat. Bona nit des d'Alemans. Quina bèstia parda. Quina bèstia parda que tenim per allà a Alemans. El noi de Riudarenes. Que maco, saludant des d'Alemans. Cuida't molt, Mompi. Esperem que hagi anat bé el viatge. I cuida la quitxalla catalana que tenim per allà. Doncs vinga, som-hi, nois. Continuem endavant. Pròximes proves del cap de setmana ja anem acabant. Teníem perquè Rallycross Calafat algú ha posat en el guió anul·lat. Qui ha estat que ha posat anul·lat? Jo. Aitor, què ha passat? Què en saps d'aquesta anul·lació d'última hora? No en sé absolutament res, només sé que s'ha anul·lat i ja està. Jo he entrat en la pàgina del Facebook de V-Line i deia criteris tècnics i esportius i... Al final només era un test, no? No era encara cap prova. Sí, no era cap prova puntuable. I la prova 0 per veure com funcionava una mica tot, no? Però bueno, ara passarà directe a l'estrena total, no? Molt bé. Passem al següent, ratll importantíssim, que crec que tots sabeu de quin parlo i el teniu tots a la ment a casa vostra. Estic segur que tots sabeu que ara parlarem del Rally d'Escamèlies. David, què ens n'has de dir d'aquesta prova del portuguès? No, però no és el David, no? Que l'havies de presentar. Ostres, que és el corresponsal. És veritat, és que... Nois, Aitor, és que estàs en tot, Quins Tenim nova secció en aquest programa dels ratllis portuguesos amb el nostre enviat especial. Jorge David Mendes Rovira, nascut a Braga, de Voltregà. Sisplau, què tal? Com ho tenim, aquest ratll? Què ens en pots explicar, David? Fes-lo en portuguès, David. Eu não sei nada deste rally, o Rally das Camélias. É rally que tem lugar ao povo de Cascais. T'ho sona molt malament, això, povo de Cascais. Sí, és veritat, jo he estat. Diu així. Sí. Sí o què? Epa. Sí, pues, bueno, en fin... com a personal... És que no sé per què m'has enxufat aquest Rally d'Escamèlia. Està fet gràcia, que sigui de Portugal, només per... Sí, perquè crec que estem agafant una relació d'amor-odi amb Portugal. És d'amor, no? És d'amor, a mi m'agrada molt Portugal, Els cops que hi he estat, a mi m'ha encantat. Jo crec que quan no hi hagi ratllis a Portugal et farà presentar slàloms i coses així. Doncs què en sabem del Camèlies? Algun principal inscrit que coneguem? Eu gosto de comer
No sé com es diu comer o es diu menjar? Com es diu menjar, tio? Que anava a dir dels pastels de nata, tio, que són tan collonuts, però... No són els Com pastís es diu aquest de Belém, menjar en no? portuguès? Pastel de nata, sí. De nata que no és nata, ojo, no us confongueu. És crema. Doncs tenim alguna dada, David, a Ell remarcar? insisteix, ell insisteix. No, és un rally... A veure, estava mirant aquí i només veig d'habituals del campionat portuguès en Gil Antunes amb el Dacia Sandero R4 i llavors veig aquí el mític, veterà Rui Madeira, campió del món de producció mític, en el seu temps, sí. que també apareix amb un Fabi R5 apuntat, però és que ara em venia al cap, li volia fer la conya. Un rally, o sigui, hi ha el rally de DG, i m'estàs destacant el rally d'Escamèlies, perquè sí. Tens controlat el dorsal nou, David? Espera't. Hòstia, només veig que va amb un Bora. Això ha de ser un tio molt ben parit. Volkswagen Bora TDI 4x4, home, per favor. Això és el millor rally del món, un tio que amb el dorsal nou surt amb un Volkswagen Bora. Petro Calamar. Perfecte. Calamardo. Ho veieu com està donant molt de sí. Volkswagen Calamardo. Ho veieu com està donant molt de sigui aquest ratll d'Escamèlies? I ara més que Rui Madeira. És que Rui Madeira, de 15 anys estaríem parlant, Rui Madeira. 90 i pico, 90 i alguna cosa, 90 i pocs. 95, mira, campió del món del 95. 95. Sí. Per tant, és com un dels altres mites portuguesos que em venen al cap, és Adrusilo, no? És Adrusilo López, no? Adrusilo López. Sí, mític Adrusilo amb el 206 World Rally Car, Oh, una bèstia. Mitiquíssim. Ai, doncs som-hi, nois. No tenim res més del Camèlies, però entenc que sí que tenim cosetes a parlar del Villa de DG. Com es presenta aquesta nova cita? És la quarta prova del campionat el supercampionat, no?, que en diuen. I hi tenim l'Eduard Pons, l'Ivan Ares, en Pernia, però no hi tenim tota la xitxa que hi podria haver-hi en el supercampionat. Jo crec que el desplaçament a les illes hi té alguna a veure. Sí que surten tots els canaris amb tota la tropa, no? Enrique Cruz, que és un home molt ràpid, qui més tenim per aquí? En Gerai Lemes, que agafa el C3 Rally 2 de la M Falcon, i bueno... Good stage, dry, good stage. Hòstia, com vas a fer... Flatau. Sí, Flatau. Flatau, però anava... Jo recordo especialment aquell Catalunya amb el Clio Super 1600 i era un espectacle, El Flatau, vull dir que... Per què? Com funciona el súper aquest a nivell de puntuabilitat, que no hi vagi tothom realment? Descompten algun resultat o com va això? Si fiques la camiseta d'Espanya, quan vagis a córrer fora, te'ls tornen. Te tornen tots els punts. M'han trucat i m'han dit. No sé. La veritat és que no sé com va la puntuabilitat, perquè veus el que ens deia en Gerard, que no llegim els reglaments. I critiquen molt. I regem per la cara, doncs és una mica això. L'Eduard que surt amb el dorsal 1, L'Eduard surt amb el dorsal 1, correcte. Suposo com a millor classificat del Super Cert dels 15 hi han anat, imagino, no? Imagino que deu ser així. A veure... Sí. I també ens destaquen pel xat, que també ja ho anàvem a comentar, però surt l'Anna Tallada, de copilot, amb l'Àngel Bello, amb el Hyundai i20 R5, Déu-n'hi-do. És l'altra part catalana de la inscripció, entenc. Sí, la veritat. Aquí el Bota entrant a World Rally Car, mirant la inscripció, revisant... No, la veritat és que, a veure, com a favorits aquí haurien de sortir, jo crec que Ivan Ares hauria d'estar un pas per davant de la resta, amb Enrique Cruz a darrere, i en Lemes depèn de com tingui el dia. Aquest home és capaç de lo millor i lo pitjor, si bé els últims anys poder ha perdut una mica de velocitat.
Què més, nois? Ara que hem parlat una mica de la DG i hem parlat de banderes, etc. Fem l'apunt de la notícia una mica de la setmana que s'ha publicitat ja, el Rally Team for Spain, i a quins campionats sortiran diversos pilots, etc. Voleu fer un petit apunt sobre això, nois? Sí, l'amic del Nacho surt al World Rally Car 3. La meva pregunta és, ha sortit també el programa sencer o només han dit que participaran i, bueno, doncs ja anirem fent? No, hi ha el logo, ja Sí, està. senyor. Sí, a veure, jo crec que en Jan només tenia previst sortir a Portugal, a Catalunya i no sé si alguna altra prova del World Rally Car 3. En Pepe López sí que tenia un programa ja més definit, el World Rally Car 3, i llavors, bueno, l'Efren també feia tot l'europeu, els joves també corrien la majoria de proves, i està per acabar de definir si en Nil corre el complet tot el campionat. Jo avui aquest matí he estat llegint que sí, però bueno, això fins que no surti una confirmació oficial és una mica... Fa la sensació que és una mica vendre fum, no? Que arriba a Portugal, que és en principi, no, aquella prova que els programes han d'estar una mica definits ja, i han tret això, no? No sé fins a quin punt és cert o hi ha alguna més, no, darrere tot plegat. Home, cert, esperem que sí, no? Però és el que dius tu, no? Falta una mica al final més de definició de proves, etc. no? Estàs explicant que faràs un programa, sí, però quin serà aquest programa? Quin programa? Molt bé, nois, doncs, alguna cosa més de la DG que vulguem dir, David? No, quasi que espero els resultats, perquè al final tota la legió de R2 són els R2 locals, llavors és probable que dominin entre tota la tropa i dels favorits ja, si no passa res, i hem de tenir un pilot com Ares davant de tot, vull dir que... No sé si tindrem el meravellós streaming de la RFEDA, no sé, aquelles càmeres fixes mig congelades, i no sé si podrem veure alguna coseta, nois. Congelades a DG no crec que ho estiguin gaire. Que fi! Tens l'àudio del Doraemon, Nacho? Ara era el moment. L'àudio, Nacho, no ho tenim? A veure, a mi m'agafarà algo. Tot no puc tindre, a veure, m'he ficat 10 minuts abans, no ho podia tindre tot. O sigui, tenim l'himne. Nois, per no tenir, no tenim ni la truita de patates feta avui. No tenim la truita de patates feta. Pues haurem de rebaixar el sou aquest de director. Este mes no cobres. Doncs va, nois, si us sembla anem pel tema que ha dit el Nacho i ja anem despedint el programa. Què tenim de l'himne? Aviam què podem proposar avui a la nostra audiència. Què? M'he perdut. Què hem de proposar? Ja m'he perdut, Bota. Sí, que el tinc preparat. Però hem de despedir el programa primer. Doncs va, fot-li. Sí, però aviam... Què sonarà de l'himne? El tens preparat? És llarg? És el mateix curt? Sí, 13? I els has enllaçat tots o què? Els he fet quadrar una miqueta, perquè el David va a la seva bola, o sigui, completament, o sigui, els altres dos quadraven, però el David, o sigui... Perdona, però si he estat el primer en cantar, o sigui, els altres ho han fet malament. Però és que ha sigut el que ho ha fet pitjor, David. Que bo. Doncs vinga, nois, com ha anat el programa? Fem una mica de clausura. Nacho, avui què t'ha semblat tot això? Ha tingut ritme, no? El Gerard interessant, Aquí has tingut un ritme de mundial, o sigui, perfecte. No he participat gaire perquè no tenia molt a aportar avui, però molt bé. A nivell de tema tecnològic, Nacho, hem de dir que cada vegada ho estem patant més fort, vull dir que no... Això ens queda ja fer un rally en directe i ja està, ho haurem fet tot amb aquesta vida. I ens passarem a organitzar ral·lis després. Estaríem parlant, Nacho, que avui faràs l'escratch des que et posis al llit fins que t'adormis? No. A nivell de relaxament, no? De tranquil·litat. Segur que no. Hi ha hagut uns quants problemes, que no heu vist, però segur que no. Aitor, com ho has vist avui? Has xalat fort o què? Molt bé, cada cop millor anem. Molt bé, la llum a la foscor, No sé si has pogut veure el segon capítol dels Castell. Sí, ja està, ja podem fer... Xungo,
Ja podeu fer Sí, spoiler. però fem spoiler. Mira, el que podeu fer per és aquí anar o a no? dinar o a sopar un dia a les Moles. Si aneu entre setmanes més barat i està molt bé. On està, A Ulldecona. A Ulldecona. És el restaurant de la família Castells. Ulldecona. Té una estrella de Michelin, ja us ho vaig dir, tio. És que heu de vindre a fer Hi ha, gasto. hi ha el germà allà o què? Sí, és el xef. És que m'ha traumat aquell home a mi, Ja, pobre. Jo, a mi, Aitor, que hi deies no fem spoiler, a mi els 2 últims minuts de programa, quan explica la sortida amb la moto, vaig quedar glaçat, Sí, Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. David, va, què tal? Què t'ha semblat el programa? Com ho has vist? Jo ho he vist molt bé, m'ho he passat molt bé amb en Gerard, perquè és un home que va de cara i no té pèls a la llengua, llavors, bueno, està bé. Està molt bé perquè t'explica coses i te les explica com ell les veu i al final crec que això és bo, no tampoc refugiar-se en les bones paraules molts cops. No, molt bé, jo l'he vist. Mira, jo crec que això està malament i això no m'agrada, doncs pam, doncs perfecte, i així és com s'arreglen les coses al final, parlant-nes i ficant-les a debat. Per tant, perfecte. Avui hem après coses. És un tema, crec, nois, que el podem anar traient amb diversos convidats, no? I crec que aquest tema de què portem tots els ratllis, què podem aportar o què podem redinamitzar, no? Crec que és una pregunta que ens hem de fer una mica tots, una mica per la supervivència d'aquest esport, no?, que tant ens agrada, no? I crec que una mica és la conclusió que podem treure al final també de la seva entrevista, que ha dit coses, com bé dius, no?, directes, i que tots ens han xocat una mica potser, però que estava dient veritats, Sí. Jo també, no ho he dit en aquell moment, però també penso que hi ha els dos vessants, no? Que també quan preguntes, quan t'ofereixes a organitzacions i demés, també hi ha d'haver una miqueta de feedback per la seva banda, i per la meva experiència, que a vegades he preguntat, he dit i he fet, i la resposta és el silenci, que jo entenc que deuen anar superliats, no és la seva feina, etc, però a vegades que t'ofereixes a certes coses tampoc trobes un feedback i no sé. No, això segurament també tens raó, però a vegades sí que una mica en descàrrec seu a vegades, i és una mica gros, no?, quan a vegades ho sents quan ho explica el Gerard, no?, i penses, el Gerard al final ha resumit l'EVE i ha resumit el Rally Empordà amb Martí Joanals, no?, i quan ho penses és bèstia, no?, ho ha resumit peu a baix amb els 2 germans de les Eres i ell que els hi fot un cop de mà, i després està clar, tota la gent que hi ha darrere, remes, organització, gent que ajuda, els ajuntaments, etc, no? Però com a gent que tira endavant, sí que a vegades potser les escuderies, o en aquest cas aquestes petites escuderies, són poca gent. Anirem parlant, nois, de tot això. Anem despedint el programa, doncs, nois, va, Nacho, com vulguis, ens veiem aviat, ens veiem la setmana que ve, descanseu. La setmana que ve des de Portugal, Ja veurem si... No ho sé, ho he dit així molt a lo loco, però en principi hauríem d'estar a Portugal. Hauríem. Ja veurem. Portugal! O sigui que setmana que ve, programa internacional. Que grande. Boig i tant. Que grande. Doncs, nois, anem despedint el programa. Com sabeu, tenim l'última part que ens queda, que és l'himne mític, dissenyat per David Rovironen. Per tant, Nacho, com vulguis. Avui portem una petita sorpresa, veurem com va. Un dia de ratll, el Servis va anar. De les bales soc suporter, Déu ens ajudarà. Un dia de ratll, el Servis va anar. De les bales soc suporter, Déu ens ajudarà.